Si parlant en castellà jo et digués que por llevarme el gato al agua me acabé marcando un farol, pero metí la gamba y se descubrió el pastel y la cosa salió rana, entendràs que no treballo en un zoològic ni em dedico a la pastisseria. No tengo el chichi para farolillos és un llibre que serveix de petit recull en forma de glossari de les expressions i frases fetes comunes amb una llengua amb un toc d'humor i d'ironia. I a més està acompanyat per unes il·lustracions que li fan de colofó. Ens trobem en cada pàgina l'explicació de la frase feta en castellà, després la tenim en anglès i finalment en francès. Els autors, Eloís Guerrier i David Sánchez, ens donen una segona entrega d'un llibre que ja es va fer famós per les seves locucions i sentit de l'humor, que és Con dos huevos y cagando leches. Jo recomano aquest llibre per les persones que vulguin passar una estoneta divertida, perquè és un llibre curtet que té l'explicació de les seves frases, però sobretot per l'acompanyament de les il·lustracions, perquè dona un toc d'humor punyent i fins i tot picant que diverteix i entreté.